Y estamos luchando porque tenemos la confianza de que si nos unimos, como está pasando, la empresa puede sentir el aliento de otro poder que es mucho más grande que el suyo, porque es el que hace las cosas, ¿no? Desde el dissabte 23, dia de la inauguració del World Mobile Congress, 15 companys i companyes de la plantilla de Telefònica, prejubilats de Barcelona, Euskadi i València, companys de TMB i de les contractes de Telefònica, van realitzar una vaga de fam que va comptar amb recolzament generalitzat des de molts sectors. Amb anterioritat, el dia 14 de febrer s'inaugurava de forma permanent el Centre Mundial del Mòbil de Plaça Catalunya, el qual ha estat visitat per centenars de treballadores que van mostrar clarament el seu recolzament a la readmissió d'en Marcos. D'altra banda, el propi World Mobile Congress va presenciar davant les seves portes i al seu interior la vaga del dia 25 i les posteriors accions realitzades. Amb la finalització del congrés, els vaguistes ingeriren el seu primer àpat després de 6 dies. Però aquí no acaba la lluita. Seguiran reclamant la readmissió d'en Marcos, la fi dels acomiadaments per malaltia i el dret del treballador a ser readmès davant un acomiadament improcedent.